És el primer any que les tres institucions de disseny més importants de Barcelona comparteixen espai i ho fan en aquest edifici, el Disseny Hub Barcelona. Situat a les Glòries i amb 25.000 metres quadrats de superfície, aquest equipament municipal vol convertir-se en un bon recurs pels veïns de Barcelona i en un trampolí per als dissenyadors de Catalunya. Al Disseny Hub Barcelona, els professionals del disseny i l'arquitectura poden trobar una biblioteca de materials singulars i innovadors. És el Centre de Materials de Barcelona. Matterfat recull totes les innovacions de materials arreu del món. Qualsevol material que n'hi ha a Matterfat és un material que alguna empresa posa al mercat. Això ho hem de tenir clar, no és una idea, no és una il·lusió, no és una patent de futur, és un material que està al mercat. Llavors, qualsevol empresa, qualsevol professional que treballa en materials, que faci selecció de materials pels seus projectes, trobarà aquests nous materials a Matterfat. Aquest centre és una iniciativa del FAT, la històrica associació de dissenyadors, arquitectes i artistes que tot just fa un any s'ha traslladat a aquest edifici. És el nou espai de referència del disseny a Barcelona, un dels equipaments públics des d'on es treballa per internacionalitzar la marca d'una ciutat que vol vendre molt més que modernisme.